mitjans del 2011, una troballa arqueològica a les obres del tren d'alta velocitat va sorprendre els veïns de la Sagrera. Aquesta història va passar aquí. Estem a la Sagrera, al Pont del Treball Digne, on a partir de la primavera de l'any 2011 van començar a sortir restes arqueològiques, especialment una gran vila romana, que gràcies a l'excavació de les seves restes sabem molt més del passat d'aquest barri, però també molt del passat de Bàrquino. Els arqueòlegs, malgrat sempre parlem d'incertesa, perquè no sabem mai el que trobarem, indrets on ens pensem que hi ha moltes restes, després no surt res, o a l'inrevés, sí que tenim un coneixement del territori, més a Barcelona, on hi ha una tradició arqueològica de més de 100 anys. Per tant, aquí, abans de començar les obres, es havien fet diversos estudis d'impacte arqueològic i nosaltres ja teníem indicis de que podrien sortir restes, especialment restes romanes, i ja pensàvem en una possible vila. Sí que va sorprendre l'estat de les restes, malgrat no era el mateix a les diferents zones, perquè aquí va haver treballs de camp i això també es nota, però sí que trobar una vila quasi bé sencera, una vila quasi tan gran com la ciutat de Bàrquino, amb diferents reformes, amb paviments de mosaic, amb un conjunt de banys, amb piscina d'aigua freda, bany calent, zona temperada, realment no és freqüent. La vila romana és un sistema productiu del món romà que podríem paral·lelitzar amb les nostres masies. Consta de dues parts, la part rústica, que li diuen, i la part privada. La part privada és la gran casa del Dominus i de la seva família, i també dels esclaus. És una casa gran, amb molts jardins, espais amb jocs d'aigua, i després la part agrícola i la part productiva és on trobem la part dedicada a l'agricultura. En aquest cas, com es tractava d'una zona de viticultura, el que vam trobar són fins a 11 premses de vi. Què ens fa pensar això? En una producció industrial del vi. El que és material, el que és ben moble, s'ha conservat tot. El que és l'estructura no, s'ha destruït, perquè en el fons l'arqueologia és destrucció. Però la feina de l'arqueòleg és construir arran de la destrucció. I aquí us puc assegurar que s'ha fet molt ben fet. I si no hagués sigut per unes obres així, no haguéssim pogut excavar mai una vila d'aquestes dimensions amb la seva extensió i profunditat, i aquí ho hem pogut fer. Què ens ha sorprès? Primer, que ja tenim vila a època republicana, per tant, la Sagrera existeix abans que Bàrquino. Això és una dada molt important. A època republicana ja s'està fent vi en aquest sector. I a nivell de materials ha sortit un mosaic molt bonic, molt interessant també iconogràficament, i han sortit, per exemple, també dues peces escultòriques molt interessants. Dos caps són del déu Bacus i d'un siler que devia ser de l'acompanyament d'aquest Bacus. També ha sortit com una mena de mòbil que penjaven als jardins per espantar els mals esperits de la Bastra, i hi han sortit moltíssimes ceràmiques, eines en relació al vi. Sempre que surten restes arqueològiques hi ha una sèrie de debats, no? Clar, els veïns van veure que era un fragment del seu passat molt important, i veure que es desmuntava tota per ells va ser molt dolorós, i aleshores vam explicar que seria una oportunitat. A mesura que anàvem excavant teníem més dades sobre el passat de la Sagrera, el passat d'aquest barri tan important per Barcelona, i realment ara en aquests moments els veïns de la Sagrera són els grans defensors de la vila, de tot el que s'ha fet, d'intentar que s'acabin els treballs, tant els de l'estació pobres com els de l'excavació, i que surti una publicació o hi hagi aquest retorn a la societat de tot el que hem fet aquí. Aquesta descoberta ha sigut realment no una peça, sinó 1000 peces per avançar amb el coneixement. Ja des d'època, perquè també han sortit restes ibèriques, o sigui que tenim des del segle IV fins al segle, podem dir, VI, VII després de Crist, o sigui que tenim un ventall immens.